això, pensar-hi per estar preparats per quan aquesta situació es produeixi i sobretot que no es produeixi en res d'altre. Em sap greu, vull dir, la meva visió... A veure, jo soc una persona optimista, jo em dedico professionalment a la sostenibilitat, a fer edificis el més sostenibles possibles, és a dir, crec en el meu ofici perquè té capacitat per fer-ho. El que passa que això no vol dir que desconeguem què és el que està passant en el nostre país i en tot el planeta. És a dir, és una realitat que hem de conèixer, perquè això d'alguna manera ens donarà molta més força per justament dir anem pel camí correcte, hem d'anar per aquest camí. Llavors, això és tot. Moltes gràcies.